Bé, doncs, com podeu imaginar, he passat una nit fatal. M'estic posant ara uns parxes d'hidrogel per a llevar-me les bolses dels ulls perquè a la meva dona no li va fer la gràcia el tema del descolorit que li vaig fer i estic ara un poc com castigat. El cas és que estic fent faena per a tenir-la contenta i ara m'ha pegat per... Estic netejant la butaca esta que està plena de merda. Saps? Que tota la vida burlam-nos dels visillos de les hueles i la blonda que ficaven per ahí per a recolzar els braços, és veritat, perquè està ple de merda. Este silló el vaig comprar jo per a quan ve la meva sogra, perquè així, quan jo considere que ja porta massa rato la dona a ser casa i se n'ha d'anar a la seua, jo agarro el mando i així, com sutilment, de cau com s'alça, és com a que la convide a que se'n vagi a sa casa. Li dic, a la sogra, arreando! Anem a netejar. Suposa que això apretes i hi ha per ahir una bromera. Pots anar fent la mà? Ja! Ja, és que per què hi fan el forat i s'hi mal? Apoi! Com sou xupla? Mira com està ahí, tot el xorroll ahí. Vinga! Freses con nata! L'olor per lo menos és bona. Hòstia, quant de rato havia de dur jo lo de la crema està en la cara? Em ve que hi ha uns colors de cara que pareix Heidi. Hòstia. I el piso, l'han brutat. Pues que siga, Merry Christmas! Merry Christmas to you! Bueno, ja s'evaporarà. És que la casa està feta un desastre. Mira, per exemple, això com està. Tots els coixins d'ahir i tot això. Això són els xiquets que s'han muntat una puta cabanya enmig del menjador. Jo els entenc, és que no vaig a pegar-los la bronca. La meua dona pot estar ben contenta, no tindrà queixa ja de mi. Què passa? És que hi ha una cosa de vàter que s'ha trencat. Estava una cosa de vàter que s'ha trencat? S'ha eixit. El què? Com que s'ha eixit? El què de terra? Tinc papa. Això què és? Això no ho has tret? De bany. Estava mal passat. Calla, que no quiero fer. No pot ser lo que passa, el que pot ser, no pot ser. La mare que m'ha parit. La mamà ho ha vist? No. Entego així. No ho ha vist. No li oblideu. La mare que m'ha passat. Ara que et fiques a cagar? Vas a cagar ara ahir? Això és lo del Gresite, que vaig a pegar l'altre dia a la pistola de silicona. L'heu pegat ahir? Ho estàs rascant en l'ungla? Esteu boicotejant-me? No. Teniu pegamin? Teniu cola o algo del col·le? Es cola? Em ficaron això, que no s'entén. És que no puc quedar-me ni res. Quina hi ha d'arribar-hi? Hòstia. No he cagat. Ja està. No s'entén la mamà. Jo crec que ja està ben apegat. Quina veu. Ho lleve jo. Se m'ha quedat tot roig. A veure si m'he fet reacció o algo de tindre-ho tant de rato. Ai, per favor. Que no pot eixir res bé, que no pot eixir res bé! En fi, demà serà un altre dia. Ens veiem demà. Hola, adéu.